Hola, avui som a la classe de Biologia perquè us vull ensenyar un animal marí ben estrany que ens ajudarà a distingir quan hem d'escriure M i quan N. Li he posat de nom amfibòpode. Cuchi, amfibòpode! Ai, que és maco! Perdoneu, que no us l'he presentat oficialment. Us faré 5 cèntims de com és perquè el conegueu una mica. Mireu, si crideu massa, el pobre es queda immòbil. És molt bon company i li agraden les simfonies i la música de cambra. Sí, té un nom ben estrany. És que me l'he inventat. I just conté les lletres que heu de recordar si voleu escriure bé la M d'immòbil, company, simfonia i cambra. Si disseccionem el nom que li he posat a l'animal, amfibòpode, veurem que té una M, una F, una B i una P, just les lletres abans de les quals escrivim una M. Davant de F com amfitrió, davant de B com rambla, davant de P com compra i davant de M com emmirallar. Això sí, hi ha excepcions a les quals a l'amfibòpode no li agrada posar-hi una M. Les més freqüents són paraules amb els prefixos con, en, in, com ara conferència, en fora i inflable. I els compostos amb ben, tan, gran, en, com ara ben parlat. I la N? Quan s'escriu? Recordeu que el nom d'amfibòpode és inventat. N, V baixa. Escrivim N davant de V baixa com a invent o canvi i davant de N com a annex o ennuegar. Cal anar amb compte amb el conte, el compte i la persona que compta. Un conte el llegim i s'escriu amb N. El compte amb M és el títol nobiliari. El compte amb MP és el del banc. I la tercera persona del verb comptar també va amb MP. Però compte, perquè si has d'estar alerta també s'escriu amb MP. Què, l'amfibòpode? Us agrada, Ai, espereu, que em sembla que em vol dir alguna cosa. Digues. Què? Mireu, és que l'amfibòpode em diu que us vol posar a prova, que ha preparat algunes paraules per saber si heu escoltat atentament l'explicació. Agafeu paper i bolígraf, que us dictarem unes paraules. Oi que sí? Fanfarró. Convit. Emmirallar. Enfrontar. Immortal. Bé, marxem, que l'amfibòpode vol dinar. Diu que m'hi convida. Convida amb N, V baixa. Fanfarró. Amb N. Convit. Amb N. Emmirallar. Amb 2 M's. Enfrontar. Amb N. Immortal. Amb 2 M's.